Bon dia a totes i tots, soc Ximo Cunyà, candidat al Senado per la coalició Estat Valencià del Benestar. Com tots sabreu, s'han convocat ja unes noves eleccions i de nou tots els partits del règim del 78 estan prometent-nos que solucionaran els problemes de les valencianes i els valencians. Però vaig resulta que són ells els partits els responsables de la situació que estem tenint ara, degut a la seva gestió política que han fet durant tots aquests anys. La realitat és que el que era la regió valenciana a principis de la transició era la tercera regió d'Espanya, de riquesa. I en aquests moments, la comunitat valenciana som la quinta per la cua. I això s'ha produït per l'espoli que patim, no només des de la transició, perquè ve de la batalla d'Almansa, en 1707, però que en aquests anys s'ha agreujat. Si repassem, en aquests últims anys que han passat, tenim que han desaparegut, han passat a mans d'altres, les grans entitats financeres valencianes, que en el corredor mediterrani no només no se fan inversions, sinó que les que se fan, les més importants, s'estan fent a Madrid. Que l'agricultura valenciana no para de patir atacs per als acords que firma l'estat espanyol, que només fan que perjudicar-nos. I aixina tot un seguit de greuges econòmics. Fa poc ens han tallat el gas d'Algèria, que era una font d'energia barata, únic i exclusivament perquè la política exterior de l'estat espanyol no té en compte els interessos de l'economia valenciana. Han reconegut la invasió del Sàhara per part del Marroc i ara estem pagant les conseqüències. I tot això no canviarà si les valencianes i valencians no se plantem i donem la cara. I això passa per la reclamació d'un estat, l'estat valencià del benestar. Per tot això, vos demanem el vot per al pròxim 23 de juliol.